I ara, Pere, us vull parlar de la situació que s'està vivint al centre de dones, al centre penitenciari de Batràs. Fa uns mesos us en parlàvem aquí a la xarxa amb el Dones Entre Reixes de com es vivia la maternitat. Era abans del confinament. Evidentment, aquesta crisi sanitària també va obligar a eliminar les sortides. També el fet que els nens poguessin anar a la llar municipal que hi ha just davant de Batràs. Fa uns dies havien recuperat aquesta possibilitat amb un ordre al govern espanyol, però va haver-hi un cas, un nen que es va posar malalt, un fill d'una de les internes, va haver d'ingressar a l'hospital. Finalment es va descartar que fos coronavirus, però evidentment es va haver de fer un confinament al centre penitenciari. Aquesta setmana els nens han pogut tornar a sortir de nou amb les seves mares, com qualsevol altra, és a dir, amb aquesta hora que tenen per sortir al radi d'un quilòmetre. Això sí, ho fan acompanyats d'un cuidador, d'un responsable del centre penitenciari per garantir les mesures de seguretat. De tot plegat, de com s'està vivint aquest confinament al centre penitenciari, l'únic que té un departament de mares a Catalunya, n'ha parlat la seva directora, Soledat Prieto. La treballadora social, el psicòleg i l'educadora del departament, no, fan torns per poder treure aquests nens. Dels 7 nens que tenim al departament, 4 són els que poden sortir perquè estan en una edat entre 2 i 3 anys. Bueno, un és una mica més petit. Són nens que estaven acostumats a anar a l'escola Covid, passar el fin de setmana en família extensa o a famílies acollidores, i el fet del confinament, bueno, pues ha suposat un esforç per ells i per a les mares, que també feien moltes coses fora del departament, i en un ànim de protegir-les i de protegir el departament, no? Ara no poden sortir i passen moltes hores amb aquests nens.